Buenas! Hola, hem tornat! Ja no es troba a faltar? Sí, no? Home, des de l'estiu no hi havia cap vídeo i No. penso que ja tocava, de No és veritat. veritat? No, des de No? l'estiu, Ostres, no. Clar, i mireu, No. estem rotllo hivern. Rotllo hivern, jo encara no porto capes, Però bueno, ja no me portes la posaré. tèrmica Porto la i tèrmica. mitjons tèrmics. Sí, anem tot de tèrmic. Estem a Múnich, Tèrmic man. Tèrmic Man. No, ens havien dit que faria una cosa impressionant, però no fa tant de fred. No encara. fa tant de Sembla fred que encara, afluixa. No està ni nevat, No, tampoc. però que el dissabte sí que nevarà, que llavors com que venim a veure mercadillos i tot això, nadalencs, doncs farà molt. Bueno, mos enrotllem molt, com sempre. Sí, Anem a mirar l'habitació. si no després no carrega el vídeo girem cap aquí. i no el podem enviar. Aquí està la... Habitació doble. Aquí està el llit. Veieu? I hem de tenir una convidada, mirarem de fer un vídeo en castellà, que serà una miqueta cutre, però farem un vídeo amb ella, amb la Lola, que és la meva amiga de I l'ànima. aquí que tenim, dormirà- perquè em ficaré més cap aquí, que així ho veu bé. Aquí, I així jo faré un fill amb la Lola. Aquí. Tenim un farem. sofà en tauleta, veus, supermono. La veritat és que Una mola, lampareta. La veritat és que bastant Sí. bé, còmode. Perquè cap aquí que veieu l'escritori, en la taula. Sí, comprat. Veieu aquí una tauleta, l'escritori. Ens ha posat un Pare Noel de xocolata. Moníssim. Veieu? Tot molt nadalenc. Vinga. Mira, veieu? Molt bé, està prou gran, Sí, està bé. Està molt maca. gran. És Mira, còmode. I tenim terrassa. Anem a veure-la. Ai, és veritat. Espera't, i també una cosa que no pot faltar, jo em fotré de cap. Aquí està la kettle. La Ketel. Hi ha una infusió que és de fruits vermells. Jo he portat infusions, com M'encanta. sempre, per al Carlos i Això moltes per abans d'anar a coses. dormir, va de Clar. conya. Ja I va. la terrassa, Està la gran terrassa. És grossa, Home, és grandeta, Sí. No ve molt de gust, però nosaltres sortirem a la terrassa per gravar, perquè som així. Hòstia. Ai! Força! Què fa? Que es pot obrir cap a dalt. No l'he tancat. Compte, que jo tranquil·la no t'ensopeguis. Si et trenca alguna cosa, l'extra el pagarà ella, L'hotel no està gaire cèntric, però bueno, és una zona tranquil·la i estem a prop del metro, però no és gaire cèntric, No estava és tot gaire- molt ple. Veure el que es veu per aquí. No, res, o sigui, no és No es molt veu res. És l'altre costat, que es nota. No és molt cèntric. Aquí niu? Sí. Ah, hi ha un hi ha un niu aquí dalt a l'arbre. Quin fred fa, Com Vinga, va. La terrasseta és prou gran, És prou gran. No sortirem a fer un talladet ni a esmorzar ni res, perquè com Però a que... l'estiu, a la primavera pot estar bé, l'estiu pot no? molar. I ara anem a veure el lavabo. Lavabo. Aquí està. Bé, no? Està bé. Bé, és mono. És mono. Té banyera. Sabem que hi ha spa, piscina coberta i gimnàs. Gimnàs ens és una miqueta igual, però hem vingut amb banyador per veure si podem Moments fer de spa. relax. Sí. I secador, que és una cosa molt important. Una cosa molt important, jo també em porto. Per si de res. I ja està. Molt bé, I ara superbé. I un armari, espereu. I l'armari? Així. Amb sopadmirall. L'armari. Molt bé, Ja molt està. xulo. De moment molt bé. Aquesta és la nostra versió hivern dels vídeos. Ara, quan toquéssim al llit, ja us direm si s'ha dormit bé o no s'ha dormit bé, o... Pues bueno, anem a investigar Múnich. Guten Tag. Adeu.